Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, benvinguts al programa d'informació esportiva de Telesafor, el més objectiu que hi ha a la nostra comarca. Anem a parlar-los, evidentment, dels resultats d'este cap de setmana, un cap de setmana que passa, com cada dilluns, pel que ha ocorregut al món del futbol. 0-0 empatava el Club de Futbol Gandia en casa del Hèrcules Club de Futbol B, un partit on els blanquiblaus, els de Gandia, mereixien més. També parlarem d'eixes victòries, tant del Club Esportiu La Font, 4-5 guanyava en camp del Cullera en l'aèria, i en el Municipal Baller, els de Edu Revert venien 1-0 al Olímpic de Xàtiva i s'arrimen a la zona alta de la taula. També, a modo de sumari, comentar-los que este cap de setmana guanyava el primer ministre pel bàsquet Gandia, 82-57, al Club Bàsquet IFA Calp. Demà ho analitzarem tranquil·lament. També que Gemma Martí, llançadora de martell de l'Agrupació Atlètica de Catalunya, quedava tercera d'Espanya en el Campionat d'Espanya de llançaments llargs que es disputava en Gavà, i la llançadora gandiana, bueno, feia més de 60 metres, 60-02, per a quedar tercera d'Espanya en llançament de martell. Una grandíssima notícia per a Gemma Martí. I l'última hora de l'atletisme, que Kevin Sánchez, atleta de Toni Puig i company de Quique Llopis en la pista d'atletisme Toni Herreros i en el Playas de Castellón, finalment sí anirà al Campionat d'Europa d'Estambul de la setmana que ve, perquè Asier Martínez s'ha hagut de retirar per una xicoteta lesió lumbar. Així pues, en vez de sumar i a més de resum del cap de setmana, comença Fem Esport. I en la jornada número 22 del grup 6è de tercera ref, el Club de Futbol Gandia visitava la ciutat esportiva Antonio Valls per enfrontar-se al filial de l'Hèrcules Club de Futbol, a l'Hèrcules B, d'on s'emportava un punt des d'Alacant els d'Adrià Fernández. Un punt que segur és poc per al que van fer els jugadors blanquiblaus de Gandia en el Antonio Valls. I és que en primera meitat, i també en la segona, el pes del partit i les ocasions recaïen en els davanters del Club de Futbol Gandia. Inclús en la primera pintat podrien haver acabat inclús amb un 0-2 o 0-3, i en la segona part, encara que menys incisius, també la gran majoria d'ocasions recaïen en els jugadors d'Adrià Ferrandis. La nota negativa i el que va clavar el susto en el cos dels blanquiblaus va ser que en l'últim minut pràcticament els herculans podien haver anotat el gol de la victòria, i menys mal que no va ser així, perquè d'esta forma almenys tornen de l'Antonio Valls amb un punt, possiblement injust, però amb un punt d'enfrontar-se, això sí, front al colista del grup 6è de la tercera ref. Sentim les paraules d'Adrià Ferrandis analitzant el partit front a l'Hèrcules. Pues un partit que en la prèvia pues, afrontàvem en tota la il·lusió de poder traure tres punts fora de casa, que ja tenim pues, moltes ganes per tot el que estem treballant per aconseguir-ho, i que durant el partit pues, bueno, les ocasions a favor s'anaren succeint d'una rere d'altra, no podrem materialitzar-les. És una llàstima perquè la primera part podria haver acabat 0-3 i acaba 0-0. La segona part pues, també tinguem moltes ocasions, fins al minut 80 o 85, en la que pues, damunt en les últimes jugades del partit ens agarren a la contra i ja podrem perdre-lo. No, no dona l'empat per bo perquè mereixerem durant moltes fases del partit, i torno a repetir, mereixerem per ocasions marcar prou més d'un gol. Però bueno, se conformem, és el que n'hi ha, traguerem un punt més per a nosaltres, una porteria 0 de nou, i ara pues, a pensar en el pròxim partit. Després d'este empat del Club de Futbol Gandia i mirant la resta de resultats del grup 6è de la tercera ref, els que anem a analitzar-los ara mateix, guanyava el Torrellano 2-1 al Castelló B. Això era el segon partit de la jornada del dissabte. Ja en els del diumenge, el Villarreal caia 0-1 front a la Geneta. El Torrent guanyava 4-3 al Rayo i Vence, en un partit on els d'Ibi es posaven inclús 0-2 per davant al marcador, però finalment des de Vicente Mir remuntaven. 0-2 perdia el Jove Espanyol front al Llevant. 0-1 guanyava el Roda i es separa en la taula front al Silla, separa del Club de Futbol Gandia. L'Oriola, proper rival del Club de Futbol Gandia, guanyava 1-0 al Patacona, i el Club de Futbol Elx, l'Il·lícita, guanyava en el Fornàs
Uasinc al Atzeneta. De esta forma, la tabla classificatòria queda de la següent forma. Continua, evidentment, la zona alta de la tabla de la mateixa forma. Líder l'Oriola, segon el Torrent, tercer l'Atzeneta, quart el Llevant i cinquè el Roda. El Club de Futbol Gandia baixa a la sisena posició, a la setena posició, perdó, per darrere del Torrellano, que té dos punts més que el Gandia, 32 per els 30 del Gandia, i el Tai, en els equips que jugaran la promoció, continua fent-lo el Roda, que després de la victòria des de cap de setmana es posa amb 36, 6 més que el Club de Futbol Gandia. I després d'analitzar la taula classificatòria i la situació del Club de Futbol Gandia, el que podem fer és veure tots els gols de tots els partits d'esta jornada número 22 del grup 6è de la tercera refa. Ahí els tenen. Gol! Aguántale, está para la diestra. Thank you.
I tot seguit analitzem també la jornada número 24 del grup tercer de la regional preferent, on tenim els dos equips de la nostra comarca, tant a la Font com al Tavernes, que els dos han aconseguit guanyar els seus partits este cap de setmana. Un d'ells, a més, amb una bogeria de partit, amb 9 gols, que és el partit del Club Esportiu La Font, que aconseguia vèncer 4-5 front al Club de Futbol Cullera en el camp de futbol de l'Aèria, en el camp de futbol del Cullera. 4-5 en un partit completament de boixos, on primer es posaven per davant els Fonters amb un 0-2, després remuntaven els Cullerots i després, posant-se en un 3-2, aconseguien remuntar una vegada més els d'Alberto Gregori per acabar amb eixe 4-5. Una autèntica barbaritat, una autèntica locura de partit que era molt atractiu, molt, molt atractiu per als espectadors que estaven en el camp de futbol de l'Aèria, però que les coses com són, als entrenadors quasi els entra una taquicàrdia de tant de canvi i de tanta tensió que es va viure en este partit. Però l'important és que el conjunt d'Alberto Gregori s'emporta uns 3 punts importantíssims per a seguir buscant estar en d'aixòs 8 equips que pujaran a la Lliga Comunitat. I el que podem fer, sentir al seu entrenador, sentim Alberto Gregori. Un partido de locos con un resultado de 4-5, de esos partidos que gustan mucho al espectador, pero con los entrenadores no tanto. Pero bien, bueno, un partido en el que salimos desde el principio a ganar y por ahí nos pudimos adelantar muy pronto con un 0-2. Pero bueno, ellos con un penalti, que es el cuarto que nos pitan en las últimas 5 jornadas, lo dejo ahí como dato. Bueno, recortaron distancias, pero bueno, el equipo reacciona bien, metemos el 1-3 y bueno, al filo del descanso, en una jugada aislada, ellos vuelven a recortar distancias y nos vamos al descanso con un 2-3. La verdad es que ellos tras el descanso salieron muy fuertes y nosotros algo despistados y le dieron la vuelta al marcador, se pusieron 4-3, pero si algo caracteriza a este equipo es que es un bloque que nunca baja los brazos y que juegue quien juegue da muchísimo nivel y bueno, tras los cambios la verdad es que el equipo subió en intensidad, volvió a generar muchas ocasiones y pudimos darle la vuelta al marcador y llevarnos esos 3 puntos importantísimos, bueno, que nos meten otra vez en la lucha por ese ascenso a la nueva categoría. Com bé deia el propi Alberto Gregori, la veritat és que és una bogeria de partit, però ha acabat amb aquest final feliç de la victòria del conjunt Fonter, al igual que també acabava en un final feliç el partit entre la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna i el Club Esportiu Olímpic de Xàtiva, que es disputava el dissabte a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller, amb victòria ballera per 1-0, guanyaven per la mínima els jugadors d'Edu Revert. Una primera meitat on cert és que el conjunt de Xàtiva, l'Olímpic, eixia amb més ganes, amb més força, amb més intensitat, però no aconseguien anotar ningun gol. I ja en la segona meitat, els d'Edu Revert sabien perfectament el que havíem de fer i als pocs de començar, al minut 48, Adrià Sabater posava l'únic gol que pujaria el lluminós del Municipal Baller. A partir d'ahir, i després de tindre, això sí, diverses ocasions més, els d'Edu Revert aconseguien mantenir la porteria a 0, molt complicat contra tot un Olímpic de Xàtiva, per aconseguir sumar uns 3 punts que són vitals per a seguir somiant en mirar a eixes 3 places que donen accés a la promoció a tercera ref. I a l'igual que amb la Font, podem sentir ara mateix a Edu Revert, entrenador de la Unió Esportiva Tavernes. Pues partit igualat. Era un ambient de futbol molt, molt bonic. La veritat és que hi havia molta gent al camp i va ser un partit molt igualat, en el qual jo crec que la primera part ells entren un poc millor al partit, perquè nosaltres no siguem capaços d'apoderar-nos del mig del camp i agafar més segons jugades, i això fa que ens creen una ocasió relativament clara.
sí que és de veres que nosaltres tenim una ocasió també molt clara per part de Joan, la porteria buida, que no arriba a connectar en el valor, però un partit molt igualat, aquesta primera part. Nosaltres, en el descans, intentem corregir el que no estàvem fent bé, perquè se'n feien algunes coses per poder guanyar-li a l'Olímpic, i en la segona part sí que és de veres que hi ha molt enxufats, i siguem clars dominadors del partit i aconseguim fer el gol, entenguem per a fer el segon i després sabem defendre sí. Les embestides de l'Olímpic, que estem parlant d'un grandíssim equip, sense que pràcticament es xuten a gol, i per tant he d'estar molt content perquè poder defendre que tot un Olímpic no sigui capaç de poder generar-te pràcticament ninguna ocasió de gol en tota la segona part. Això és per estar molt content del meu equip. I haurem pogut sentenciar en dos o tres contres que van tindre, però no van estar acertats. En línies generals, partit igualat, i que nosaltres van tindre la sort de poder endur-nos res. I després d'esta jornada número 24 i de tots els resultats del cap de setmana, ja podem saber com està la classificació provisional del grup tercer de regional preferent. En primera posició, com no, l'Ontinyé 1931, que encara no ha perdut ni un sol partit en esta temporada. 20 victòries i 4 empats per a tindre 64 punts els jugadors de Roberto Bas. Per la seva banda, l'Olleria, eixe equip que és quasi de la comarca de la Safor, perquè té 3 jugadors més l'entrenador que són de la nostra comarca, va segon classificat amb 58, després el castellonense amb 49, quart l'Olímpic i en cinquena posició la Unió Esportiva Tavernes amb 45, 4 punts de diferència, 4 punts menys que els jugadors del castellonense, que són els que marquen eixa zona de promoció a tercera ref. Un poc més avall, ja en la novena posició, està el Club Esportiu La Font amb 31 punts, els mateixos que té el Carcaixent o dos menys que el Club Esportiu Dénia, i ahir entre ells probablement estarà la lluita per entrar dins dels 8 equips classificats per a jugar la Lliga Comunitat la propera temporada. Eixa nova Lliga que ha creat la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i que estarà entre la tercera ref i l'actual preferent, que passarà a dir-se primera regional, després segona regional i tercera regional, més o menys. És aquesta gran novetat que tenim amb les novetats de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per a la propera temporada. I fins ací el Fem Esport d'avui, dilluns 27 de febrer. Ja estem a punt d'acabar el mes i en breu començarem ja el mes de les nostres falles. Nosaltres ens despedim ací. Demà tornem amb tota l'actualitat de la victòria del Proinvent Units pel Bàsquet Gandia 82-57 front al Club Bàsquet IFAC Calp. Espero que disfruten d'este dilluns i ens vegem demà.